El Teatre Museu Dalí de Figueres ha participat a l'Acustiquet, a la programació infantil del Festival Acústica. Ho ha fet organitzant el taller Orquestres Dalinianes, del que se n'han fet 4 sessions. Nens i nenes de 5 a 12 anys i en grups de 25 han fet primer de tot un recorregut pel museu per descobrir els instruments musicals que apareixen en les obres de Salvador Dalí. Guitarres, violins, pianos, mandolines i també campanes. El motiu del taller de l'acustiqueta es basa en la campana. La campana que feia servir en Dalí quan es passejava per Nova York perquè tothom li fes cas amb el diví Dalí i ell feia sonar la seva campana. A partir de la campana, que en Dalí fa al·lusions a aquesta campana durant tota la seva vida, des que neix fins que és gran, doncs és el que fem, és el que expliquem durant tot el recorregut del museu. En aquesta visita, els nens i nenes descobreixen que la música i els instruments juguen un paper important en les creacions dalinianes. Sí, perquè durant tot el recorregut, a part de la campana, també veiem la cara d'en Beethoven, que està feta amb tinta de pop, escoltem música que surt des de dins del cotxe i veiem diferents obres d'en Dalí i diferents instruments que estan surrealitzats. Després d'aquest interessant passeig per les diferents sales del Teatre Museu Figuerenc, és l'hora de treballar i crear. El taller que es proposa consisteix en construir un instrument surrealista. Al taller, cada nen ha pogut fer la seva campana surrealitzada. Doncs la plantilla de la campana era buida i després els nens han pogut enganxar elements, imatges que hem vist a dins del museu. Doncs el collage també és una tècnica que els surrealistes utilitzaven perquè és una manera fantàstica, senzilla, de poder combinar diferents realitats i crear una de nova. Els nens i nenes, ajudats per mares, pares i altres familiars, han retallat, enganxat i dissenyat curioses campanes acabades amb esquellerins per fer-les sonar a l'exterior del museu, on s'han fet la fotografia de grup. Interessa que al final tots els nens junts, amb les seves campanes surrealitzades, formen una orquestra daliniana, una orquestra surrealista. I com que els escallarins són molt diferents, realment ha sigut una orquestra de sons diferents. Han estat gairebé 2 hores d'activitat per conèixer la relació de Dalí amb la música i dedicar-li un munt d'instruments surrealistes.